Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Avui tornem a ser al Camp Municipal d'Esports de Torelló i estem sota pals. Per què? Doncs perquè avui estem en companyia d'en David Aroca. Benvingut. Hola. Gràcies per acceptar la nostra invitació, David. En David és porter de futbol, per això ens hem situat sota la porteria. Tot i que ell va començar de jovenet aquí al Camp del Torelló, i pel que tinc entès, vas començar com a jugador, no com a porter. Exacte, exacte. Van ser fins als 9-10 anys, aleshores jugant a futbol 7, i com tu dius, va ser tota l'època jugant de delanter, extrem, i bueno, però sempre havia tingut les ganes de quan faltava un porter, posar-me jo a la porteria. I va ser així com va començar tot, no? Mai vas jugar aquí de manera oficial, diguem, de porter? No, de manera oficial no, però va ser el torneig del MIC. Jo de jugador jugava amb els d'un any més que jo, normalment. I en aquell torneig del MIC hi anava el meu equip i els d'un any i els de la meva edat. I els de la meva edat els hi faltava un porter. I em van dir si volia anar de porter amb els de la meva edat i jugar de jugador amb els que jugava jo normalment. I vaig dir que sí, i allà vaig jugar a porter, i molt bé, la veritat. I a partir d'allà ja vas començar a Riu Primer, ja a jugar de... Sí, allà vaig anar, abans de començar a Riu Primer, vaig anar a fer el campus, em vaig apuntar com a porter, per provar, aviam què tal, si m'agradava estar allà sota la porteria. I a partir del campus aquest em va parlar el que era el coordinador de futbol base de Riu Primer, i em va dir que em volien fitxar a porter. I jo, bueno, m'ho vaig estar pensant amb la família, perquè clar, el canvi és bastant heavy, no?, de passar de dalt a baix. I bueno, vaig dir que sí, i vaig estar un any i mig allà, a Riu Primer com a porter. Molt bé, després ja, com que la cosa devia anar bé i es devia veure que tenies nivell, te'n vas anar a l'Espanyol, vull dir, això ja són paraules majors, eh? Sí, també es va ajuntar tot perquè va ser un any molt bo, perquè en tot l'any, anecdòtic també, perquè en tot l'any no ens van marcar cap gol, Riu Primer. Bueno, anecdòtic vol dir que la porteria estava ben coberta. Sí, sí, bueno, també feina de treball de tot l'equip, no només jo, perquè ens xutàvem bastant poc, la veritat. I sí, a partir d'allà, jo aquell any al Barça també em va dir per anar a fer proves, vaig estar provant durant tot l'any amb el Barça, però no em van acabar mai de dir res, i amb l'Espanyol em va trucar, vaig anar un mes a fer proves i em van dir que sí. I em vaig quedar allà a l'Espanyol. Vas fer les categories a l'EBI infantil, no? Sí, vaig fer 4 anys a l'Espanyol, sí, sí. Després deixes l'Espanyol cap a Badalona? Sí, després dels 4 anys l'Espanyol decideix cedir-me, i van ser 2 anys a Badalona, 2 anys de cadet, que és on jo personalment penso que vaig madurar com a porter, i em van servir molt per deixar-me veure i perquè la gent em veigués. També el segon any de cadet vaig estar a la selecció catalana, on ens vam proclamar campions d'Espanya, a la sub-16, i bueno, arrel d'això em van trucar equips com el Liverpool, el Villarreal i el Saragossa, que és on vaig acabar anant, tot i que abans havia anat... Vaig estar allà a Liverpool 2 setmanes provant, ja em havien dit que sí per fitxar, però el tema és de... Hi havia Rafa Benítez d'entrenar al primer equip, i allà a Anglaterra els entrenadors del primer equip són managers de futbol base, i el van fer fora, i aleshores va quedar tot parat, i quan vaig tornar a Villarreal ja no estava interessat, i vaig decidir anar a Saragossa. Saragossa, diguem, et vas consolidar allà perquè hi vas estar 6 temporades, no? Sí, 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 Saragossa, la veritat que guardo molt bon record. És un lloc, bàsicament, és on he après tot com a porter, on m'han ensenyat tot. He tingut molt bons entrenadors de porters i guardo molt bon record, la veritat, tant en l'etapa juvenil com en l'etapa de filial i amb el primer equip, que també tenia bastanta participació amb el primer equip, fins i tot vaig anar convocat a un partit. Molt bé. Després acaben aquestes temporades i retornem cap a Catalunya, i concretament a Osona, no?, cap a Manlleu. Sí, va ser una època difícil, perquè al sortir d'allà a Saragossa
Jo ja ho tenia quasi fet amb l'Olot, fins i tot vaig anar al camp de l'Olot a firmar el contracte, a segona B, i justament em va passar el mateix que li va passar a De Gea amb el Madrid, que no va arribar a la fitxa a temps i em vaig quedar sense equip fins al desembre. Però bueno, no hi ha mal perquè no vingui. El que diuen, perquè sí. Jo tenia tendinitis crònica al genoll i em vaig poder fer infiltracions de cèl·lula mare i tot això, i aquest temps em va anar molt bé per poder recuperar-me tot. I fins a aquest tram, fins al desembre, vaig estar entrenant amb el Manlleu, i el desembre em van dir de firmar allà a Manlleu, i vaig dir que sí, perquè era l'oportunitat de tornar a agafar confiança jugant i poder jugar, no? I després de Manlleu, cap a Figueres. Sí, el primer mig any a Manlleu va ser una mica complicat per tema d'això que et dic de confiança, perquè venia d'un temps de no jugar i estar malament anímicament. Però el segon any a Manlleu ja vaig fer un molt bon any, tot i que vam descendre, però vaig fer molt bon any individualment, i el Figueres em va trucar, en Chicho, l'entrenador, i em va convèncer perquè anés allà a Figueres, on he estat dos temporades, i la veritat que molt bé. Bé, i ara hi ha l'actualitat, doncs, a Peralada, a tercera divisió, també consolidat. Com has viscut aquesta, diguem, temporada tan complicada i atípica per culpa de la pandèmia? Sí, a Peralada, primer de tot, dir que és un gran club. És un club molt humil, molt petit de poble, però alhora és un gran club, perquè el tracte al jugador és de 100, és de 10, i només tinc paraules d'agraïment cap a ells. És un club que et fa sentir molt bé, només et fa pensar en jugar, tot l'altre se n'ocupen ells, i la veritat que aquests dos anys han sigut molt bons. L'any passat, per tema del Covid que ens van parar, va ser una llàstima perquè ens vam quedar a 2 punts de fer el play-off, i segurament jo penso que l'haguéssim fet perquè la dinàmica era molt bona. I aquest any ha estat més complicat, s'han reduït pressupostos, el tema de la divisió de la Lliga també, bueno, ha afectat, i els temes dels subgrups de després d'acabar la Lliga, clar, perquè aquest any teníem moltes possibilitats de poder jugar a dalt o de poder baixar. I ha estat complicat. Al final ens hem posat al grup de per intentar no baixar. I bueno, al final ho hem salvat com hem pogut, de la millor manera possible. I bueno, individualment ha estat un gran any per mi. Penso que ha estat un dels millors anys que he fet en la meva carrera. I bueno, una mica això, no? Ets jove, tens 27 anys, crec. Per un porter, 27 anys, és diguem, com molt bé tu dius, segurament, doncs, que estàs en el millor moment i que, a més, tens un llarg recorregut encara, perquè els porters, si les lesions ho respecten, doncs sempre és molt més llarg que un jugador de camp. Sí, tens tota la raó. Jo personalment penso que durant aquests últims 2-3 anys he assolit un gran moment a la meva carrera. Em noto bé físicament, mentalment, a l'hora de jugar els partits, molt tranquil, i penso que és això, no? Els porters amb els anys i amb l'experiència, el jugar, penso que agafes el ritme adequat, i és important l'experiència amb un porter. Sí. Com molt bé deies abans, aquest any entre la pandèmia i també els canvis, diguem-ho, que ha fet la federació, ha complicat molt. Molts equips que estaven a dalt els ha perjudicat. Tot i així, encara no està clar a veure com estarà el tema d'ascensos. Tot sembla que a finals de mes, que hi ha l'assemblea de la Federació Catalana, pot ser que s'aprovi que no hi hagin descensos. Per tant, diguem que de cara a la propera temporada i per als clubs és complicat, no? Hi ha d'haver, a més, hi ha reforma de categories, no? L'altre dia estàvem parlant amb en Pau Juventeny, doncs, que el seu equip ha assolit l'ascens a la segona divisió. Però, bueno, hi haurà, vull dir que
serà també una temporada, diguem, no complicada, esperem que no, perquè tot vagi bé, però sí, clar, de canvis, els equips també hauran de canviar, els pressupostos, malauradament, també canvien, perquè econòmicament ha quedat molts equips tocats, no? Sí, sí. Bueno, sí, serà un any també diferent, perquè venim d'aquest últim any que ha estat totalment diferent a tots els altres. Però bueno, jo, si no tinc mal entès, la federació també donarà ajudes aquest any als equips de tercera divisió en amunt. I bueno, els equips ja s'estan movent ara per fer reformes de cara a l'any següent. I bueno, aviam, és tot una mica una incògnita, no? Aviam què passarà. Penso que l'equip, la divisió de segona B, quedarà bastant tocada, el haver creat la segona B Pro aquesta. Però bueno, aviam, perquè tema de viatges i això, equips humils que hauran de posar molt més del pressupost que tenen, i això pot ser un problema, està clar. Però bueno, s'haurà de veure. Encara no s'ha acabat les temporades, per tant m'imagino que a nivell de continuïtat o d'ofertes, segur que n'hi ha, perquè ja es comencen a bellugar, tu tens alguna cosa, t'han ofert renovar o encara tot està... Sí, la veritat que, com t'he dit abans, individualment penso que he fet un gran any, i actualment sí, ja m'han trucat un parell o tres d'equips, incloït un de categoria superior, i a parlar de, jo sempre ho dic, un club que et tracta bé sempre se l'ha d'esperar i s'ha de mirar aviam què diuen, perquè per mi és prioritat, no? Un club que et tracta bé és tot en aquestes èpoques. Sí, a vegades no tot és la part econòmica, que també es mira molt, però el tracte humà, com deies tu abans, jo crec que ha de jugar un paper important. Sí, exacte, i a parlar d'això ho tenen, no? A tracta molt bé el jugador i esperar, sí que m'he de reunir amb el Parlada, ja m'han trucat per reunir-me amb ells i aviam què surt. A Osona hi ha sempre molt bons jugadors, costa que arribin jugadors a primera divisió, però a nivell de Barça espanyol n'hi ha molts a les pedreres d'aquests dos equips, i a nivell també de lligues de tercera divisió, ja et dic, l'altre dia estava en Pau Joventeny, en Coll, en Vergés, tu mateix, bueno, és una llarga llista de gent. Surten bons jugadors d'aquí, de casa nostra d'Osona. Sí, està clar que aquí sempre hi ha hagut bona formació, molts jugadors de la base. Sí que és cert que potser ha baixat una mica amb els anys. Anys anteriors, potser jo, quan vaig començar jo, potser sortien més jugadors, però tot i així segueixen sortint bons nanos. Potser és per tema de divisions, que el futbol base ha anat baixant. Però bueno, penso que ara s'estan fent les coses bé, o el juvenil del Matlleu està en una bona divisió. Bueno, això és esperar i que els nanos tirin amunt. Molt bé, et veurem algun dia tornant a aquest camp, com a jugador o com a porter. Bueno, jo sempre faig la conya amb els meus pares o amb els amics que si tornés aquí a Torelló seria com a jugador. Tal com vaig començar. Molt bé, la qüestió és que doncs poguessis tornar a defensar els colors d'aquí. David, escolta'm, molta sort, i et seguirem la temporada que ve allà on siguis i endavant. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres per aquesta entrevista, ja ha estat un plaer. Molt bé, doncs nosaltres ho deixem aquí. La setmana que ve tornarem amb un nou convidat convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.